Hola, som Aquarius Team, un equip que neix amb la intenció de fer un repte personal amb la col·laboració de l'Institut Escola del Treball i Metropolis FP Lab. Hola, som el grup Aquarius Team. Jo sóc la Lina, Sergi. Marguerite, Anabel. Nosaltres treballem en el repte de Bacus. El repte de Bacus consisteix en reduir les cues a les caixes i que el nostre client tingui una experiència inoblidable a les nostres botigues. Acte seguit, us presentarem la idea en la que estem treballant per poder solucionar aquest repte. Nosaltres vam fer una recerca dels canvis digitals que existeixen en el mercat i entre els que vam trobar s'inclouen les etiquetes Rift, el carro Capper, l'anell Scanner, el calaix Scan Out i no per últim l'Amazon Go. Vam fer visites in situ de les botigues i vam fer una entrevista als responsables per conèixer la situació actual respecte al procés de compra i pagament i les seves opinions personals. També vam fer unes enquestes als clients de Bacus per conèixer els seus punts de vista. Amb aquesta informació vam decidir desenvolupar una solució a 3 bandes. Scan and Go, que eliminaria les cues de les caixes. Complementàriament, la implantació de les pantalles informatives en les botigues a Bacus. Basant-nos en el concepte de botiga amigable, una altra alternativa complementària al Scan and Go seria els tallers infantils creatius, a les botigues que disposen de l'espai necessari per a la seva implantació. Els passos que hem de realitzar són: el nostre producte. Descarreguem l'app de Bacus. Iniciem la sessió. Introduïm les dades de l'usuari per accedir. Dins del nostre compte, cliquem l'opció d'escanejar. S'obrirà la pantalla per començar l'escaneig. Introduïm els codis de barres dels productes. El producte es quadrarà a la cistella. Dins la cistella desapareixen els productes seleccionats. Disposem d'una opció per eliminar productes. Li donem a continuar. Sortirà el codi QR per passar per caixa a pagar. El caixer llegirà el codi QR. En la pantalla de caixa sortirà el número d'articles i donarà opció a pagar amb tarja o efectiu. Si escollim tarja, sortirà al mòbil el pagament. Fi de la compra. Els avantatges principals que ens aportaria: un procés de compra més ràpid, la reducció de les cues, la repartició de les tasques dels treballadors d'una manera més eficient, adaptació de la pròpia app de Bacus, sense necessitat de crear una nova des de zero. Els inconvenients: furt i destresa dels clients. Com a solució, Scan and Go porta un control de caixa ràpid per eliminar la possibilitat del furt malintencionat. Gràcies al Scan and Go, els empleats disposaran de més temps per oferir una atenció més personalitzada als seus clients. Les pantalles informatives oferirien una informació rellevant als clients, entre altres les novetats de la botiga i les promocions. Els avantatges de les pantalles informatives: alliberen els treballadors de feina extra, com seria la informació sobre els productes que estan d'oferta. S'aprofita la sinergia de les vendes. Milloren l'experiència de compra del client. Inconvenients: el cost del projecte. Recomanem fer la prova pilot i implementar-la amb una estratègia de la companyia. Benvinguts a Bacus. Les nostres instal·lacions romandran obertes sense interrupcions des de les 9 del matí a les 8 de la tarda. Moltes gràcies. Disposem d'una àmplia gamma d'ofertes per als nostres socis i clients, com aquest ventall infantil per decorar. Descarrega la nostra app a la plataforma Play Store. Només serà un minut i tindràs una experiència innovadora a la teva compra.
Escaneja els productes en la nostra aplicació. Una vegada acabat, pots repassar el resum de la teva llista i podràs eliminar o afegir articles i en el mateix moment sabràs si l'article escollit té descompte o altres productes en relació al teu article estan amb descomptes especials. Disposem de tallers pels vostres fills, perquè puguin disfrutar de manualitats. També tallers de titelles pels més petits. Els dissabtes, les nostres botigues faran activitats. Pots preguntar l'hora al nostre personal. Fes que el dissabte sigui un dia inolvidable. Tallers creatius. Instal·lar un lloc especial per als nens dins de les botigues i crear un ambient amigable. D'aquesta manera, integrant la botiga Bacus en el teixit comercial del barri. Oferir un ventall d'horaris a les botigues. Avantatges dels tallers infantils. Ambient agradable. Clients contents que podran gaudir del procés de compra tenint els seus nens entretinguts. Inconvenients. Botigues sense espai suficient. En el cas de les botigues que no disposen d'espai, els pares tindrien que dirigir-se a altres botigues més properes que en tingui. La nostra proposta de valor. Una botiga amigable. Oferirem una experiència memorable a tots els clients que facin la seva compra en Abacus. Una bona integració de la botiga del barri i, evidentment, una millora en l'atenció al client. Com hem dit durant tot aquest projecte, el paradigma del client ha canviat i Abacus afegeix un valor que consisteix en l'escolta activa, oferint un servei memorable al seu client. Creiem que Abacus no ha de perdre l'oportunitat de convertir-se en una empresa puntera. Oferim no solament tecnologia, sinó un valor social amb la introducció de la botiga amigable, que farà que Abacus sigui un model a seguir per a moltes empreses. Per això, pensem que hem de ser el cap del projecte, perquè creiem en ell i perquè ens hem deixat l'ànima a l'hora de fer-lo nostre. Esperem que us hagi agradat. Si teniu algun dubte, és el moment de preguntar. Aquarius Team, Seguim innovant! Moltes gràcies per fer possible aquesta experiència. Aquarius Team, seguim innovant.